Ja som a Andorra, comença avui el nostre camí aquí al País dels Pirineus i comencem amb un concepte que la veritat que ens fa molta il·lusió perquè és tota la gamma de pastisseria que fem. Tenim més de 20 referències de pastissos individuals amb la col·lecció de Nadal que també arrenquem i la col·lecció clàssica amb sabors clàssics, però intentant fer el millor possible i a més també amb tota la col·lecció de xocolateria, bombons, rajoles, panettone, calendaris d'advent, esfèrics, roques, tot. Un immens món dins de la xocolata i que estarem aquí, a Pirinès. La nostra col·lecció de pastissos, en tenim moltíssims, però segurament el que es ven més el pastís de formatge amb aquesta compota, la mousse i la galeta, però també un d'ells el mel i mató, simulant aquest rusc d'abelles. Seguim amb tota la col·lecció i passem a la col·lecció de Nadal, un dels que agrada més també, aquesta mousse de torró amb un interior de caramel i una galeta de mantega, o potser la bola vermella de coco i gerds. És infinita la varietat de productes de xocolateria i en aquest cas la caixa de bombons clàssic on tenim 7 sabors totalment diferents, de contrastos, tant de sabor com de textura com a nivell visual, perquè el disfruteu. Bé, ens veiem aquí a la segona planta de Pirinès Andorra amb molta xocolata, amb molta pastisseria i molt plaer dolç.